Ei, què tal? Si jo et dic, digue'm els teus autors, els teus escriptors preferits, els cinc preferits que tens, me'ls sabries dir? Jo sí, o sigui que te'ls explico. Abans, però, recorda que, hòstia, no costa res marcar aquí sota que t'agrada el vídeo i subscriure't al meu canal de YouTube, així sempre que pengi un vídeo t'avisaran. Si no vols, no el mires, però almenys que sàpigues que hi és. Va, comencem amb el primer, que és Elmore Leonard, que curiosament també és l'escriptor preferit de Quentin Tarantino. Elmore Leonard, malauradament ja mort, però era un autor que va començar fent westerns, d'aquells baratos, i va acabar fent hardboiled, o sigui, novel·la criminal, podríem dir d'alguna manera. La seva escriptura és molt seca, prescindeix de tot el que no és imprescindible, i a més, el que fa és utilitzar molt bé els diàlegs. Els personatges no són quasi descrits, són descrits exactament per com parlen. Si t'agrada la novel·la negra, si t'agrada personatges contundents, si t'agrada tot aquest món criminal, t'ho recomano perquè, a més, és una classe mestra de com escriure de manera supercorrecta. La novel·la que en destacaria és Tugana Jack, que a mi em va encantar. Dennis Lehane és un autor americà també que escriu novel·la policíaca detectivesca, com li voleu dir, novel·la negra de tota la vida. El que passa és que aquest senyor ha tingut els sants pebrots d'agafar un gènere tan trillat i treure-li suc. A banda de novel·les independents que té, com alguna et sonarà, Shutter Island, Mystic River, aquest senyor també té una sèrie amb diverses entregues a uns detectius que està super bé, i ja us dic, a mi el que més m'agrada és que ha aconseguit fer que la novel·la negra torni a ser entretinguda, sense drames super mega transcendentals ni depressius, i a sobre que sigui bastant realista. Comença en Shutter Island, que això et servirà una mica de pont entre la novel·la negra clàssica i la nova. Bueno, no podia faltar Stephen King, potser perquè és un dels autors més venuts de la meva generació, i potser perquè també tot el que fa és una obra mestra. Stephen King, què té de particular? Doncs que ha fet, a través d'un gènere que era molt menys tingut, com és el terror, renovar-lo, o sigui, el terror ja no passa en una Europa monstre, sinó que passa a casa teva, al teu poblet, i a més ha fet un retrat de la societat del moment. Cap altre autor com ell ha sabut retratar què passa als Estats Units aquestes últimes dècades. Últimament ha començat a fer novel·la negra i me cago en la puta, també sap escriure novel·la negra, aquest home. És un puto crac. Doncs te recomano un llibre que potser no és el més accessible, que seria Carrie, si vols començar a llegir novel·les seves, però és que a mi m'encanta i te trobo que és una de les millors novel·les de la història, o sigui que més que recomanada. Has vist la sèrie, has vist la pel·li? No m'interessa. Tu llegeix el llibre, sisplau. Chuck Palahniuk, que és un d'aquells autors que s'ha convertit en una estrella als Estats Units i que aquí a Europa, en canvi, el considerem un gran escriptor. Allà és una estrella, aquí és un autor. Sigui com sigui, Chuck Palahniuk, que és un autor que segurament et sona, perquè la seva primera novel·la publicada, que va ser El Club de la Lucha, es va convertir en una pel·lícula que ja també és mítica. Però més enllà, El Club de la Lucha té moltes altres novel·les. Et recomano que vagis tastant una mica de totes, perquè a mi m'encanta, perquè és un tractat sobre sociologia, o sigui, agafa els perdedors de la societat i els fa protagonistes i ens ensenya tots els problemes que té la societat actual i com aprofitar-te. Per què som hipòcrites, per què som estúpids, per què el capitalisme se'ns ha menjat, però tot això no fotenta un sermó, sinó fotenta personatges molt extravagants, trames que són super exagerades, t'explotarà el cap. A més, jo el descriuria com anarquistopoètic, perquè li agrada molt jugar amb les composicions, la seva narrativa i de més. Va, per no dir-te El Club de la Lucha, deia, et recomano Nana, una novel·la que et glaçarà la sang. Gillian Flynn va sortir del no-res i s'ha convertit també en una de les autores que tinc de capçalera. De moment no ha publicat gaires novel·les, però tot el que ha publicat és mel. Per què m'agrada? Doncs perquè és de les autores que primer et sap transmetre un verisme constant amb personatges femenins molt potents i interessants, no són els típics tòpics, i a més com juga amb la construcció temporal, tan aviat et fica un flashback com et desordena les escenes, com juga amb els punts de vista, té un coco impressionant i que les seves històries solen ser molt interessants i quasi sempre vistes des d'un punt de vista
femení, i això és una cosa que costa molt de veure i amb ella funciona perfectament. Jo no et recomano que comencis per Perdida perquè pot ser que t'exploti una mica al cap. Et recomanaria que comencessis per The Kill Club, una novel·la esplèndida. Bueno, ja veieu 5 autors, quasi tots són de novel·la negra perquè és el que més llegeixo, també amb tocs de terror, però bé, jo crec que són 5 autors imprescindibles que si t'agrada la lectura, com a mínim prova'ls. No et dic que et compris tots els seus llibres, però vés a la biblioteca com a mínim i prova'ls, a veure si t'agraden o no t'agraden. És tot, espero que t'hagi agradat i a més que t'hagi servit d'alguna cosa. Ens veiem properament aquí al meu racó, al meu canal de YouTube. Fins la propera. Recorda que estic a totes les xarxes socials i tot això. Vinga, porta't bé.